La motivació principal a llançar-nos a participar en els projectes d'innovació que la Fundació va llançant al llarg del temps, bàsicament és la possibilitat de reinventar sovint les classes, la possibilitat de treballar en uns entorns reals, autèntics, i la possibilitat de treballar amb els alumnes unes competències més transversals, sobretot resolent reptes. La innovació és un dels puntals actualment en la formació professional. Per tant, tot el que fem en relació a la innovació crec jo que suma per captar alumnes des dels centres educatius. Els Premis FP Emprèn han representat un abans i un després. Tot el fet d'aplicar tots els coneixements après a grau superior, a l'hora de fer un treball empresarial, tot l'esforç que vam fer tant jo com els meus companys va ser molt enriquidor per nosaltres, i també el fet de que ens reconeixessin tota aquesta bona feina. Els conceptes que tot he après avui en dia els estic aplicant, estic estudiant una carrera universitària i m'han ajudat molt perquè m'han facilitat entrar dintre de la universitat i tenir una bona base. La idea de crear la Fundació de Formació Professional va néixer perquè hi havia moltíssima activitat que estava fent el que era en aquell moment el Consell de la Formació Professional. Aquest Consell va ser una eina molt valuosa i era un Consell que reunia a moltíssimes empreses amb les escoles de formació professional. Doncs la idea aquesta de la Fundació va ser també en el seu moment una idea molt innovadora i jo crec que fins i tot ho pot seguir sent en el futur. La nostra relació amb la Fundació comença l'any 2009, quan signem un conveni amb la Fundació per tenir el nostre centre de pràctiques per a estudiants de formació professional de la ciutat de Barcelona. La Fundació jo crec que ajuda molt a desenvolupar una carrera professional mitjançant centres com nosaltres que fan les pràctiques, i això els permet tenir la seva primera experiència i contacte empresarial. Per nosaltres la Fundació FP Barcelona és un motor i ha sigut un motor per desenvolupar els nostres futurs professionals. Vaig estudiar en un centre de formació professional, un grau superior de desenvolupament d'aplicacions multiplataforma. Em van oferir vindre aquí a Sigma, on vaig fer les pràctiques. Després em van oferir continuar a aprendre amb una beca i després d'això vaig ser contratat i ja porto gairebé un any. Les meves expectatives de futur és continuar treballant aquí en Sigma, ja que m'ofereixen un entorn de treball agradable i una sèrie de reptes, uns reptes que m'ajuden a desenvolupar la meva carrera professional. Ens ha animat a participar en les diferents edicions del Pla de Mesures de la Innovació en la Formació Professional la missió del nostre institut, l'Institut Bonanova. Formem persones i promocionem professionals. I això ho fem impulsant un projecte de centre que té com a valors principals la millora contínua i l'adaptació al canvi, i considerem que la innovació educativa és una eina fonamental per aconseguir-ho. Aquest tipus de subvencions que ofereix la Fundació Barcelona FP sí que ajuden a la millora en la qualitat de la formació professional. És un reconeixement a la feina que es fa i ajuda a posar en marxa projectes nous. A l'haver cursat les 3 fases d'FP, grau inicial, grau mitjà i grau superior, he anat creixent a poc a mesura que he anat estudiant, i ara mateix que estic a segon d'animació sociocultural ja puc dir que em sento capacitat per adquirir una feina en el meu àmbit, també gràcies a les pràctiques que m'han anat ensenyant com és la feina en el meu sector. Yo creo que a lo largo de este tiempo la Fundación se ha consolidado debido a los distintos proyectos que ha realizado
y dijéramos que el nivel de maduración es cada día más adecuado. La formación profesional es la mejor palanca de futuro para conseguir una buena formación y encontrar en el mundo laboral un buen puesto de trabajo y con garantías de futuro.